Bon dia a tothom. Encantat de ser amb vosaltres, tot i que és bastant engorrós el fet de fer-ho així telemàticament i no poder veure'ns les cares i no poder interactuar, que això amb aquestes sessions sempre ajuda a fer-les més fluides i més interessants i poder incidir més amb els temes que interessin o poder aclarir els dubtes que puguin sorgir. Com apuntava la persona de l'escola, doncs, podeu anar plantejant totes les qüestions que sorgeixin. A mi, a mesura, no em fa res interrompre la sessió i anar-les contestant sobre la marxa, sens perjudici de que al final puguem també doncs, dedicar una estona més a que aneu plantejant altres coses i les puguem contestar. Només un aclariment, m'ha semblat sentir que estaríem tot el matí. A mi em van demanar que fes una sessió d'una hora i mitja i així ens ho tinc programat i no només pel contingut i per no fer-me pesat, sinó també perquè també després tinc altres coses compromeses. Però bueno, jo crec que el tema tampoc, bueno, dona molt de sí, però jo crec que tindrem temps suficient, eh? L'objecte de la sessió, el teniu anunciat aquí en pantalla, és analitzar amb una mica de profunditat i també després ja d'un cert temps de la seva promulgació aquest Decret Llei 17-2019 que, junt amb determinades modificacions de la Llei de l'Habitatge, va introduir també algunes previsions significatives en la Llei d'Urbanisme i és amb aquestes previsions de la Llei d'Urbanisme en la que ens centrarem. Com deia, tot i que ha passat un cert temps, perquè és de desembre del 19, el cert és que jo crec que s'ha debatut i fins i tot el seu procés d'aplicació ha estat una mica ralentitzat com a conseqüència de que molt poc després de la dinàmica pandèmica, però bé, les reformes que introdueix la llei d'urbanisme, algunes d'elles són prou significatives i segueix vigent i, per tant, espero que us interessi el que puguem comentar aquí. Bé, passem del sumari. Parlarem primer de les mesures sobre patrimoni públic de sòl i d'habitatge. Després analitzarem els allotjaments dotacionals i després les mesures per incrementar parc públic d'habitatge de lloguer i mesures en matèria de reserves per habitatge protegit, que, com veurem, estan molt lligades als processos de reparcel·lació i al règim de cessions urbanístiques i les limitacions dels sòls amb aprofitament que se cedeixin en el marc d'aquests processos de reparcel·lació. Bé, en l'apartat primer, aquestes mesures sobre patrimoni públic de sòl i d'habitatge, destacar en primer lloc que s'estableix una nova regulació dels supòsits legitimadors de les expropiacions urbanístiques. Amb aquest nou article 110C del text refós, que estableix que com una de les causes expropiandis per raons urbanístiques, l'adquisició de terrenys compresos en àrees destinades al patrimoni públic de sòl i d'habitatge i per l'adquisició de terrenys destinats a habitatge, protecció pública, si ho determina el planejament. De fet, aquesta previsió el que fa és englobar en una regulació força més senzilla unes previsions que abans s'establien de forma molt detallada i casuística, jo diria que no massa encertada, en aquests articles derogats que veieu en pantalla, els 158, 159, 161 i 162, que permetien, després podrem veure com funcionen, permetien la delimitació d'àmbits per incrementar el patrimoni públic de sòl, però els sotmetien a unes condicions força complexes i limitatives que han donat lloc que a la pràctica aquesta figura no s'hagi utilitzat
almenys que jo sàpiga, si no mai, doncs pràcticament mai. No sé si algú coneix algun cas, però la veritat és que a mi no em consta. També és veritat que la nova regulació és molt més senzilla i molt més clara. També és veritat que la nostra tradició urbanística, la utilització de la figura expropiatòria per la creació d'aquests, per increment de patrimoni de sòl o per l'obtenció de sòl destinat a habitatge i protecció pública, no es pot dir que hagi tingut un gran èxit. Les administracions tenen, jo crec que, més enllà de la poca disponibilitat de recursos econòmics, tenen també molta precaució i molta cautela a l'hora de plantejar aquest tipus d'actuacions expropiatòries. Jo crec que com a conseqüència de també les incògnites que planteja quin serà el final d'aquests procediments. Jo recordo un cas concret en què va haver-hi un ajuntament que es va decidir a desenvolupar tot un sector de planejament a través del sistema d'expropiació per crear habitatge en protecció pública, i al final va ser força desagradable perquè els tribunals van obligar a l'Ajuntament a indemnitzar els propietaris expropiats com si l'ús fos el d'habitatge lliure. O cosa, al meu entendre, és totalment contrari a les previsions sobre valoració que estableix la llei estatal, però així ens va ser i això va portar a una situació d'insolvència a la societat municipal que havia dut endavant aquestes expropiacions. Per tant, diguem-ne, són instruments que s'han d'utilitzar amb molta cautela. Dit això, té tot el sentit del món que, al meu entendre, que existeixi de forma genèrica, ni que sigui, aquesta habilitació expropiatòria, aquesta definició de causa expropiandi amb aquesta finalitat. Junt amb això, s'estableix una regulació força detallada del patrimoni municipal de sòl i habitatge com a patrimoni separat. Aquestes previsions són recurrents. Sempre que es regula el patrimoni s'insisteix en establir tot un seguit de mesures, d'obligacions, de requeriments, des de quines són les dades que han de constar en l'inventari, s'estableix de forma contundent l'obligació d'inventariar els béns d'aquest patrimoni i mantenir-ho actualitzat. Fins i tot es posa l'èmfasi en el que en els municipis de demanda residencial forta i acreditada es faci una actualització anual d'aquest inventari. Són obligacions que recauen sobre els municipis, que els municipis coneixen perfectament, la qual cosa no vol dir que es doni sempre compliment en aquestes obligacions, ni molt menys. Per un moment, em demanen allò, quina és la sentència que comentem o bé l'Ajuntament per localitzar-la. En aquests moments no la tinc a mà. L'Ajuntament és Mollet del Vallès. Crec que no infringeixo cap deure de confidencialitat dient que això va passar a Mollet. I estic parlant d'una sentència. La sentència del Suprem va ser ben bé fa uns 4 anys, una cosa així. Bé, no entraré en el detall de les dades de l'inventari, perquè tampoc té massa recorregut. Simplement és el que diu la llei i, com deia, són obligacions que s'estableixen de forma recurrent, que es reforça cada vegada que es regula aquest patrimoni, i després el grau de compliment que tenen és el que és. Bé, aquestes àrees destinades al patrimoni públic de sòl i d'habitatge, aquí sí que apareix, més enllà de la capacitat de les administracions públiques i en concret també dels ajuntaments per fer aquesta delimitació,
apareix alguna regulació innovadora sobre la que crec que val la pena aturar-s'hi una mica. La primera qüestió és que, d'acord amb aquest 172.1 del text refós, aquest nou precepte, aquestes àrees es poden destinar amb la finalitat de promoure habitatges en règim de protecció, encara que el planejament urbanístic no ho prevegi expressament. Fixeu-vos-hi que es diu, ja es deia també amb la llei anterior, però ara es diu potser amb més contundència, que la delimitació d'aquestes àrees per integrar-les al patrimoni públic de sòl i d'habitatge amb aquesta finalitat de promoure habitatge públic es pot fer en qualsevol classe de sòl. I, per tant, teòricament, també amb sòl no urbanitzat. La qual cosa està directament lligat a l'objectiu d'aconseguir, de poder adquirir, efectuar aquestes expropiacions a un preu més assequible, tot i que jo sempre he sigut una mica crític amb aquesta possibilitat, aquesta gran flexibilitat de poder delimitar aquestes àrees en qualsevol classe de sòl, ja que, en el fons, comporten una certa deslegitimació de la lògica del planejament urbanístic i, sobretot, de la lògica de classificació del sòl establerta pel planejament general. És a dir, si el planejament general, els POUMs o els plans generals antics han classificat un sòl com no urbanitzable, permetre que amb un sòl no urbanitzable es puguin delimitar ara, aquestes àrees... 84 persones, qui vols buscar? Perdoneu. Vale, he desactivat aquest altre que s'ha ficat la pantalla oberta. Com deia, permetre crear aquests àmbits amb sòl no urbanitzable em sembla que és una certa perversió, perquè se suposa que després caldrà promoure una modificació del règim de sòl i al final sembla aquí que es facin unes certes trampes al solitari. En el fons, quan la llei d'urbanisme parla de, com deia, de poder delimitar aquestes àrees en qualsevol classe de sòl, ho està fent amb una finalitat, evidentment, de valorar, d'evitar haver de valorar el sòl en base al seu aprofitament urbanístic, però en realitat es podria considerar que amb l'actual règim de valoracions, encara que sigui un sòl urbanitzable, si es troba en situació rural, doncs tampoc el cost d'aquestes expropiacions hauria de ser gaire elevat. És destacable també que es preveu la delimitació d'aquestes àrees en destí a habitatges de protecció pública en sòl urbà, encara que el planejament urbanístic no reservi específicament aquest règim de protecció pública l'ús d'habitatge que els destina. Això vol dir que amb un sòl urbà que no distingeix la llei, pot ser consolidat o no consolidat, en què el planejament urbanístic prevegi l'ús d'habitatge lliure, a través d'una delimitació d'aquestes àrees es pot modificar el règim d'aquest habitatge i sotmetre'l a un règim de protecció. Per tant, seria un supòsit en el que, a través de la delimitació d'aquestes àrees, s'alteraria una previsió establerta pel planejament urbanístic general i sense necessitat de sotmetre-la a un procediment de modificació pròpiament dita. L'altra novetat significativa és que quan es delimiten aquestes àrees es poden preveure dos sistemes d'adquisició, o bé l'expropiació o bé el sotmetiment dels sòls o les finques incloses en aquestes àrees al dret de tempteig per part de l'administració. Després veurem quins són
les administracions que poden exercir aquest dret de tanteig. Amb una limitació temporal, que es disposa d'un màxim de 6 anys per iniciar els procediments d'expropiació, i s'estableix també una limitació temporal pel que fa a la subjecció de les finques incloses en aquestes àrees del dret de tanteig amb un màxim de 12 anys. Cal entendre, tot i que la llei no ho diu expressament, que un cop transcorreguts aquests terminis màxims, decauen els efectes de la delimitació, tant pel que fa a la possibilitat d'expropiar-los, 6 anys, com per la seva subjecció al dret de tanteig, 12 anys. Això planteja algunes incògnites. 6 anys per expropiar, per iniciar l'expedient d'expropiació semblen molts, però no són tants, però planteja sobretot la incògnita de que, com vèiem, en el 172.1 es preveu que habitatges en règim d'habitatge lliure quedin sotmesos al règim d'expropiació quan es delimiti aquesta àrea. Per tant, cal entendre que si en aquesta àrea es preveia l'expropiació i transcorren 6 anys, doncs quedarà sense efectes aquesta destinació a habitatge a protecció pública, i el mateix si es preveu l'adquisició per dret de tanteig i el termini és de 12 anys. Perdoneu, perquè tinc una altra pregunta. El procediment per dur a terme aquesta delimitació, ara el moment. Ara ho tenim una mica més endavant. Quan es fa aquesta delimitació, s'estableix, cal preveure quina és la relació de béns i drets, si és per expropiació, i o bé s'han d'identificar els terrenys i edificis que queden sotmesos al dret de tanteig. Això es preveu també en el 162. Veieu, aquí es diu que s'ha d'incloure una relació dels béns i drets, o bé, en el cas del dret de tanteig, identificar els terrenys i edificis que formen part de l'àrea amb indicació de carrers, polígons, sectors o paratges afectats. Això té tot el sentit del món. També és veritat que quan a continuació es preveu que si el dret de tanteig afecta tot un terme municipal o una classe de sòl, hagi de ser una determinació del planejament general, sembla que és bastant improbable que a través d'una determinació del planejament general, és a dir, a través d'una modificació del planejament general, es pugui arribar a aquest grau de precisió d'identificació de terrenys i edificis afectats pel dret de tanteig. Hi ha un exemple conegut, Barcelona. L'any 18 va haver-hi una modificació per al metropolità que va sotmetre el dret de tanteig a favor de l'Ajuntament tots aquells sòls on es permeti l'ús d'habitatge plurifamiliar, o la majoria d'aquests sòls, però evidentment no hi havia aquesta identitat. La tramitació és molt escadossera. No s'estableix una regulació gaire precisa de com s'han de delimitar aquestes àrees destinades al patrimoni públic de sòl o d'habitatge. Es diu quines són les administracions competents, que són totes aquelles que estan obligades a constituir aquest patrimoni, per tant, d'entrada, els ajuntaments segurs i probablement l'Institut Català del Sòl també, i aquest article 172.4 es limita a definir quins són els tràmits essencials per aprovar aquests projectes de delimitació. Hi ha un tràmit essencial d'informació pública, i en el cas
de que es prevegi l'expropiació forçosa el d'audiència dels titulars dels béns i drets afectats per aquesta delimitació que els sotmeti a expropiació forçosa. Per tant, el que podríem entendre és que amb la delimitació de les àrees cal fer una aprovació inicial, una informació pública i una aprovació definitiva i a més, en el cas d'expropiació forçosa, cal donar audiència als titulars dels béns i drets afectats, la qual cosa és coherent amb el fet de que s'hagi d'incloure aquesta relació de béns i drets afectats que, per altra banda, de forma general es preveu amb la llei d'expropiació forçosa. I es preveu també la possibilitat de que s'inscrigui el dret real de tanteig en el registre de la propietat, la qual cosa, evidentment, haurà d'anar precedida per una identificació precisa de quines són les finques sotmeses a aquest dret de tanteig. La qual cosa tampoc és senzilla si es tracta d'àmbits una mica amplis. En tot cas, la novetat de limitació d'àrea i possibilitat de sotmetre-la tant a expropiació com a dret de tanteig. Més enllà d'aquesta regulació de les àrees, s'introdueix també una segona modalitat de dret legal de tanteig atribuïda a favor de la Generalitat i també de l'Ajuntament de Barcelona. Hem d'entendre que per preservar així la prerrogativa aquest ajuntament ja es va atribuir en aquesta modificació del Pla General Metropolità de l'any 18 a la que fèiem referència, i que apareix circumscrita, això sí, a sòls reservats a l'ús d'habitatge de protecció pública i també a aquells habitatges que estiguin arrendats quan es transmetin conjuntament amb la resta de l'immoble, sense perjudici de l'aplicabilitat de la LAU, que fa referència a aquells casos en què els llogaters puguin tenir un dret d'adquisició preferent. Dir-vos que aquests supòsits són bastant més limitats que no els que va preveure l'Ajuntament en la modificació del Pla General Metropolità a la que he fet referència abans, que segurament estaria més dins del supòsit anterior, ja que va incloure tot el terme municipal. El que sí que té interès és veure quina és la regulació detallada de com s'ha d'exercir aquest dret de tanteig o, en el seu cas, el de retracte en cas de que no s'hagués comunicat degudament la transmissió. El primer és que els transmitents estan obligats a comunicar a les administracions que puguin exercir aquest dret les condicions exactes de la transmissió, que el dret d'adquisició s'ha d'exercir en les mateixes condicions en què s'ha pactat la transmissió amb un tercer, i aquest és un aspecte bastant a mi em costa bastant d'entendre, els beneficiaris d'aquest dret de tanteig són l'Incasòl, o poden ser l'Incasòl, els ajuntaments, els promotors socials d'habitatges, els ocupants legals de l'habitatge o també els ocupants de qualsevol altre habitatge de l'immoble. Això planteja algunes incògnites. Planteja les incògnites de, o sigui, una prèvia. Qui pot exercir el dret és la Generalitat o, com hem dit, també l'Ajuntament de Barcelona. Una cosa és qui exerceixi el dret i l'altra és qui tingui la condició de beneficiar. O sigui, la Generalitat pot exercir el dret de tanteig, però pot atribuir la condició de beneficiari no només a l'Incasòl, que al final seria un mitjà propi de la mateixa Generalitat, sinó també a l'Ajuntament corresponent,
eventualment a un promotor social de l'habitatge o fins i tot a l'ocupant legal de l'habitatge o de qualsevol altre habitatge de l'immoble. És a dir, que ens podríem trobar que un ocupant legal que no pugui exercir el seu dret de tanteig perquè no s'ha perquè per contracte ha renunciat a aquest dret, pogués també actuar com a beneficiari de l'exercici d'aquest dret. Em costa més d'imaginar que sigui l'ocupant no de l'habitatge que es transmet, sinó d'algun altre habitatge de l'immoble. Tot i que, com he dit, el supòsit de tanteig és d'habitatges arrendats que es transmetin conjuntament amb la resta de l'immoble. I es preveu també la possibilitat d'adquisició conjunta per l'administració titular del dret i altres possibles beneficiaris, com si poguessin fer una compra a mitges o com si algú pogués comprar la nua propietat i per exemple, l'ocupant pogués adquirir l'ús de fruit o un dret de superfície, alguna cosa d'aquest tipus. La veritat és que és una regulació bastant oberta i que jo tampoc crec que pugui arribar a tenir massa recorregut, sobretot amb aquesta regulació tan complexa dels possibles beneficiaris. El dret de tanteig en si sí que té recorregut i, de fet, a Barcelona s'estan produint ja bastantes actuacions d'aquest. En quant a la regulació detallada de l'exercici d'aquest dret, el termini del que disposa l'administració titular del dret és d'un termini de 2 mesos per comunicar si decideix o no decideix exercir el dret de tanteig. Disposa d'una possibilitat de suspensió de 15 dies per poder inspeccionar l'estat de l'edifici i després té un termini de 3 mesos per formalitzar l'adquisició des de que ha comunicat exercir la seva decisió d'exercir aquest dret. Això té la seva importància perquè nosaltres ens hem trobat en alguns casos en què s'havia comunicat la voluntat d'exercir el dret de tanteig, però després l'administració, en aquest cas la Generalitat, l'Agència de l'Habitatge, per manca de recursos o pel que fos, no exercia, no formalitzava l'adquisició. I llavors el particular es trobava en una situació d'una certa, d'una clara inseguretat o fins i tot d'un buit normatiu perquè no sabia si podia o no podia dur a terme la transmissió en el privat. Per tant, amb aquesta regulació és molt més clara i si passen 3 mesos des de la comunicació de la voluntat d'exercir el dret de tanteig sense que s'hagi formalitzat l'adquisició, cal entendre que aquesta comunicació haurà quedat sense efecte. Per una altra banda, i des de la perspectiva dels particulars que comuniquen a l'administració que han acordat una transmissió i, per tant, estan sotmesos a l'aplicabilitat d'aquest dret de tanteig, val a dir que si un cop feta la comunicació i passats els 2 mesos sense que l'administració no comuniqui la seva voluntat d'exercir el tanteig, si no formalitzen la transmissió en un termini de 6 mesos, ja no podran dur-la a terme si no és a través d'una nova comunicació i, per tant, reiniciant tot el procediment. Es preveu també la possibilitat d'exercir el dret de tanteig quan no s'hagi practicat, el dret de retracte, quan no s'hagi practicat la preceptiva comunicació. I es preveu un termini, l'administració disposa d'un termini de 3 mesos per exercir aquest retracte des de la inscripció en el registre de la propietat de la transmissió, tot i que aquest supòsit és altament improbable, ja que l'experiència ens diu que els registres de la propietat deneguen les inscripcions d'aquells béns que s'hagin transmès sense la preceptiva comunicació quan estiguin sotmesos al dret de tanteig. Però, evidentment, pot succeir i, per tant, s'introdueix aquesta clàusula de reserva. I es preveu que la comunicació que estan obligats a fer els particulars quan volen transmetre
un bé d'aquest tipus s'ha de fer indistintament o es pot fer indistintament a qualsevol de les administracions que vulguin exercir o que puguin exercir aquest dret de tanteig. Per tant, tant a la Generalitat com, en el cas de Barcelona, a l'Ajuntament de Barcelona. Bé, entrem en un àmbit absolutament diferent, que és la regulació que aquest decret llei 17-2019 fa dels anomenats allotjaments dotacionals. De fet, el que es fa amb aquesta regulació és modificar el règim que s'havia introduït, jo crec que va ser amb la reforma del 2012, de preveure que dins del sistema d'equipaments es podia crear una determinada modalitat d'allotjament dotacional per fer front a unes determinades necessitats. I no sé si recordeu que es preveia que dins dels estàndards d'equipaments hi havia un percentatge que es podia destinar a aquestes finalitats. El que es fa amb aquesta nova regulació és donar-li carta de naturalesa a l'habitatge dotacional com a un dels possibles usos al que es pot destinar el sòl qualificat com a equipament comunitari. A partir d'aquí es fa una definició de què s'entén per habitatge dotacional. És a dir, quins són els usos, podríem dir, residencials o d'habitatge, que s'admeten en el sòl qualificat d'equipament. I el que ens diu la llei és que s'admet aquest ús d'habitatge en sòl qualificat d'equipament per donar resposta a necessitats temporals d'habitació en règim d'ús compartit o d'ús privatiu d'un habitatge. És a dir, s'admet tant l'ús compartit com l'ús privatiu, podríem dir l'ús de residencial col·lectiu en règim d'habitacions, o bé l'ús privatiu d'un apartament o una instal·lació que tingui la condició d'habitatge segons els criteris d'habitabilitat. Per donar resposta a necessitats temporals, per les següents raons. Dificultats d'emancipació, requeriments d'acollida, assistència sanitària o assistència social, feina o estudi, i afectació per una actuació urbanística. Hi ha alguns supòsits d'aquests que són molt clars. Les dificultats d'emancipació, sembla clar que s'està referint al que s'entén col·loquialment com a habitatges per joves. Feina o estudi també s'entén amb bastanta facilitat, s'està referint clarament a les residències d'estudiants o a possibles usos residencials temporals, per exemple, per gent que ve de fora a fer unes estades de feina amb determinades companyies, etc., que és una necessitat que s'havia detectat en els darrers anys, i també aquells afectats per una actuació urbanística, és a dir, expropiats amb dret de reallotjament, coses d'aquest tipus, en què se'ls reubica temporalment en unes determinades instal·lacions. És, en canvi, més dubtós quan el supòsit aquest de requeriments d'acolliment d'assistència sanitària o assistència social. De fet, en una primera lectura, i jo pel que he pogut parlar també amb Generalitat, sembla que era la voluntat de la regulació, el que s'estava dient és que les residències de gent gran
també estaven incloses dins d'aquest concepte d'habitatge dotacional. El que passa que es planteja un dubte, que és quan el concepte d'habitatge dotacional es vincula a necessitats temporals d'habitació. Perquè, en principi, hem d'entendre que les residències de gent gran no acullen temporalment els seus usuaris. No? Temporalment, tot tempus fugit, no? Tot és temporal en la nostra vida, però l'habitual és que els usuaris de les residències de gent gran hi estiguin allà mentre visquin. Per tant, sembla que aquest concepte de temporalitat o s'extén, diguem-ne, o se'ls refereix mentre visquin, cosa que no tindria massa sentit, o sembla que no s'aplicaria. Tenim ja un referent de com s'ha interpretat aquest concepte, que és en el cas d'una modificació de Pla General Metropolità que l'Ajuntament de Barcelona va aprovar inicialment fa uns mesos, i en aquesta aprovació inicial s'introduïa una distinció que jo tampoc crec que estigui justificada per la previsió legal, entre el que serien, en relació a les residències de gent gran, entre el que serien apartaments tutelats, que s'inclouen dins del concepte d'allotjament dotacional, versus residències pròpiament dites, és a dir, habitacions amb serveis, que aquestes s'inclouen dins de l'ús sociosanitària i, per tant, s'exclouen del concepte d'habitatge dotacional. Jo crec que és una mica gratuïta aquesta distinció perquè, com veiem aquí, en el cas de l'habitatge dotacional, es diu que és tant en règim d'ús compartit o d'ús privatiu d'un habitatge. I la nota de temporalitat fa que sigui qüestionable que aquestes residències de gent gran es puguin considerar com allotjaments dotacionals. Per tant, diguem-ne aquí, crec que hi ha algunes qüestions complexes o que poden donar lloc a interpretacions diferents i segurament poden donar lloc a una certa litigiositat. Sobretot, tenint en compte que els efectes de considerar o no una instal·lació com un habitatge dotacional són força rellevants, com veurem a continuació. Perquè amb aquest 34.5 ter del text refós de la llei d'urbanisme, que és una nova regulació, s'estableix unes previsions bastant exigents respecte a com es pot produir la instal·lació d'allotjaments dotacionals per part de la iniciativa privada en sòls qualificats d'equipaments. Estem parlant d'equipaments privats. La primera condició que s'estableix és que per poder instal·lar allotjaments dotacionals en sòl qualificat d'equipament cal que hi hagi una previsió per part del planejament general, una previsió que no ha de ser una previsió expressa de que uns determinats sòls d'equipaments estiguin qualificats com a susceptibles d'admetre l'ús d'allotjament dotacional, sinó que el que diu la llei d'urbanisme, anem a veure el text, diu que exigeix que el planejament urbanístic determini els àmbits en què es poden situar els equipaments d'allotjament dotacional d'iniciativa privada i la quantitat màxima de sòl que s'hi pot destinar. O sigui, no és una qualificació pròpiament dita, però sí que s'habilita al planejament general i s'atribueix al planejament general la funció de dir en quins àmbits s'admet aquest ús d'allotjament dotacional i amb quina dimensió, és a dir, quin és el percentatge de sòl d'equipament que es pot destinar a aquest ús. I, de fet, aquesta modificació del Pla General Metropolità a la que em referia de l'Ajuntament de Barcelona, ja introduïa també aquestes previsions.
El mateix, com que és evident que sotmetre a la implantació d'aquest allotjament dotacional per part dels privats en sols equipaments al planejament general podia significar demorar de forma molt extensa en el temps la viabilitat d'aquestes implantacions, es preveu que mentre no hi hagi aquesta previsió del planejament general es puguin formular plans especials per incrementar aquests allotjaments dotacionals en sòls qualificats d'equipament. El que és molt rellevant és que aquesta possibilitat d'implantar allotjaments dotacionals per part dels privats en sòl qualificat d'equipament requereix d'una prèvia concertació amb una administració competent en matèria d'habitatge, que l'entén el professor de Generalitat, com la Generalitat, com també l'Ajuntament, en què s'especifiqui tant quines són les persones destinatàries, és a dir, quins seran els usuaris, quins són els criteris de selecció i els barems de preus, i els serveis comuns i assistencials de què disposaran aquests allotjaments dotacionals. I no només això, sinó que també la implantació significa que aquestes instal·lacions queden sotmeses a dret de tanteig i retracte a favor de l'administració de durada indefinida en la primera transmissió i durant el termini de 10 anys en les següents transmissions. És a dir, que el promotor que implanti el projecte està sotmès a aquest dret de tanteig i retracte, faci, siguin quins siguin els anys que faci que l'hagi implantat, un segon adquirent se li aplicaria aquest dret durant un termini de 10 anys. Aquest concert té caràcter normatiu i s'ha d'incloure en el pla especial i, a més, s'estableix expressament la prohibició de que aquestes instal·lacions se'ls apliqui la divisió horitzontal. O cosa és una novetat relativa perquè tradicionalment amb sòls qualificats d'equipaments no s'havia permès aquesta divisió horitzontal. Només assenyalar finalment, que això ja es deia també amb la regulació anterior, que aquests allotjaments dotacionals no computen els efectes d'estàndards urbanístics i tampoc els efectes dels tants percents de reserves d'habitatge protegit sobre sòl d'ús residencial. Per tant, restriccions importants a l'hora d'implantar aquests allotjaments dotacionals en sòl qualificat d'equipament. Les residències d'estudiants crec jo que entren en una crisi, almenys del model que s'havia conegut fins ara, si es volen implantar en sòl d'equipament. I els dubtes que planteja si les residències de gent gran s'han d'entendre o no com a allotjament dotacional, a la vista de les condicions que s'estableixen aquí, penso que tenen força rellevància. Bé, passem ara al tercer apartat d'aquesta sessió. Veig que l'allotjament dotacional no ha suscitat dubtes o preguntes, no sé si és que esteu aclaparats per el que us estic plantejant o no, són temes que no... O ja els teniu molt, molt clars, no ho sé. Però bueno, a mi em sembla que pot ser bastant polèmic. Deia, entrem a l'apartat tercer, que són les mesures per incrementar el parc públic d'habitatge protegit de lloguer, que són mesures que, com és propi de la sessió, ho hem apuntat al principi, són de naturalesa urbanística i incideixen en alguns aspectes significatius de règim de sòl i, sobretot, de gestió urbanística. El primer que es fa és suprimir, derogar els apartats 2 i 3 dels articles 43 i 45 del text refós de la llei d'urbanisme, que eren unes regulacions idèntiques, la del 43 referida al sòl urbà no consolidat i la del 45 referida al sòl urbanitzable, i s'unifiquen
tota aquesta regulació amb aquests nous apartats 2, 3, 4 i 5 de l'article 46 del text refós. Com segur que no se us escapen, s'estan referint aquests preceptes als deures de cessió de sòl amb aprofitament que es deriva del règim urbanístic, tant del sòl urbà com del sòl urbanitzable, sobretot no tant amb la quantificació d'aquests drets, que es manté inalterada, sinó sobretot amb com s'ha de produir la formalització d'aquesta cessió de drets en l'àmbit dels processos de repercussió. I aquí hi ha algunes novetats també significatives sobre les que val la pena prestar-hi una mica d'atenció. El primer que es diu és que si el sòl d'aprofitament que s'ha de cedir no es pot destinar a habitatge en protecció pública per raó dels usos previstos pel planejament, per tant, tant si estem en àmbits de sòl que no tingui ús residencial, sòl terciari, oficines, etc., com si estem en àmbits en què només s'admet l'ús de residència, d'habitatge residencial lliure. Perdoneu que m'ha entrat una... Bé, ara m'ha sorgit a través del xat una pregunta del tema anterior, de l'allotjament dotacional. Entenc que tots teniu accés al xat, no? Em pregunten si en una transformació de sòl, un sòl urbanitzable en modalitat, pot haver part del sòl que sigui d'aprofitament o que el promotor vulgui qualificar dotacional iniciativa privada per constituir residència per a gent gran. Jo no hi veig inconvenient. Entenc que ens estem referint a sòl que no és equipament, que és zona, i que, si vulgui, fer una implantació d'aquest tipus. Jo no hi veig problema, és un tema d'usos. Potser m'he oblidat de dir-ho quan parlava de l'allotjament dotacional. El que està provocant aquesta regulació és que els projectes de residències d'estudiants o fins i tot els projectes de residències de gent gran s'estigui considerant la seva ubicació en zones. Jo, en aquests moments, nosaltres ja ho estem veient, això. I, de fet, estem aconsellant a segons quins promotors, vull dir, promotors foranis, a més, que volen fer residències d'estudiants d'un cert estàndard o residències de gent gran també enfocades a un determinat tipus de destinatari, doncs que es busquin sòls amb zones, no, perquè amb els sòls d'equipaments estaran sotmesos amb aquestes... estan sotmesos a aquestes limitacions. I pot ser un ús de zona, l'únic que es tracta és que l'ús residencial col·lectiu estigui més en aquella zona, que normalment ho estan. Vull dir que seria el cas. Bé, espero haver aclarit, crec que pel xat, crec que s'ha aclarit la pregunta. Dèiem, anàvem a veure com es formalitza el deure de cessió amb aquesta nova regulació. Si estem en un àmbit en què no hi ha previst habitatge de protecció pública, es pot substituir la cessió de sòl dins de l'àmbit per terrenys fora de l'àmbit, aquests sí destinats a habitatge de protecció pública, per, diguem-ne, permetre així un increment de la generació de reserves de sòl amb habitatge de protecció. Una altra cosa és que després aquestes reserves de sòl s'implementi efectivament l'ús d'habitatge protegit, cosa que no sempre succeeix. També es fa una nova regulació d'aquells supòsits en què amb la regulació anterior, amb la normativa anterior, es preveia la possibilitat de
substituir el deure de cessió d'aprofitament pel seu equivalent en metàl·lic. I en aquest cas, la llei anterior parlava de parcel·les úniques indivisibles. Aquí s'amplia una mica el supòsit, s'estableix que la possibilitat d'aquest equivalent en metàl·lic es pugui fer efectiu quan no sigui possible adjudicar parcel·les individuals, és a dir, sense altres copropietaris a l'administració. Quan per raons de l'ordenació i del resultat del projecte de reparcel·lació no es puguin fer aquestes cessions, es preveu que es pugui substituir pel seu equivalent en metàl·lic, però només com una de les possibilitats i jo diria que, a més, en darrer terme. No recordo exactament com ho diu la llei, però exacte, diu subsidiàriament. Hi ha tres possibilitats. La primera, que es considera com a prioritària, si no es poden adjudicar parcel·les individuals a l'administració, és la de substituir la cessió de sòl dins de l'àmbit per terrenys fora de l'àmbit. La segona possibilitat és que s'adjudiqui el valor equivalent en sostre edificat i, en tercer lloc, que es faci el seu equivalent en metàl·lic. Val la pena que veiem la redacció del text perquè té la seva importància. Quan no hi hagi alternatives d'ordenació raonables que permetin materialitzar la cessió de sòl obligatòria en una o diverses parcel·les de resultat que es puguin adjudicar individualment a l'administració competent, es pot substituir aquesta cessió? Fixeu-vos-hi, no s'ha de substituir, es pot, és una opció. Bé, per altres terrenys equivalents fora de l'àmbit d'actuació, o subsidiàriament pel seu equivalent en sostre edificat o en metàl·lic. A veure, diverses qüestions aquí. La substitució per terrenys equivalents fora de l'àmbit no fa referència, crec que abans potser no m'he expressat correctament, a terrenys destinats a habitatge en protecció. Simplement el que es volen evitar són indivisos. Tot i que tampoc és obligatori. Vull dir, s'admeten els individus. Subsidiàriament, que jo, la veritat, no acabo d'entendre què hi pinta aquest subsidiari en aquesta regulació, perquè si la cessió per altres terrenys equivalents és una opció, es pot substituir, doncs entenc que qualsevol de les opcions és igualment legítima. El seu equivalent en sostre edificat o en metàl·lic. Aquesta introducció del concepte d'equivalent en sostre edificat, que com veurem també afecta ja els supòsits de sòl qualificat d'habitatge protegit, és una de les grans novetats d'aquesta reforma legislativa. Suposo que amb les vostres administracions en més d'una ocasió s'havia plantejat, i a vegades fins i tot els promotors són els primers que ho posaven sobre la taula, de dir, escolti, li cedeixo menys sou, però ja li dono edificar. Jo he vist alguns casos en què es feien aquests acords, però al meu entendre aquests acords plantejaven dubtes seriosos des del punt de vista de la llei de contractes del sector públic, perquè no deixava de ser una manera de mascarar un contracte d'obres, un contracte d'obres públiques, perquè era un contracte d'una pseudopermuta en la que s'adjudicava directament en el promotor propietari d'aquell sòl l'edificació. Això s'introdueix en aquesta regulació de la llei d'urbanisme. Jo no descarto que en algun moment això pugui suscitar
alguna qüestió prejudicial davant dels tribunals de la Unió Europea pel fet aquest de que no deixa de ser una manera d'adjudicar directament un servei, una prestació, més ben dit, que entra dins de l'àmbit de la llei de contractes del sector públic, com és l'execució d'aquestes obres. Jo tinc els meus dubtes al respecte, tot i que també sóc plenament conscient de que pot ser una manera molt eficient perquè el sòl destinat a habitatge protegit sigui objecte no només de cessió, sinó també de construcció efectiva. Bé, què succeeix o què es preveu en aquells casos en el que els deures de cessió d'aprofitament es produeixen en àmbits en els que hi ha sòl qualificat com d'habitatge en protecció pública? S'estableix d'entrada que, com a principi general, perdoneu que tinc un xat aquí, diu, entenc que quan es dona el pressupòsit de fet de parcel·la es pugui individualitzar, es pot optar indistintament per qualsevol de les alternatives. Estic totalment d'acord, el subsidiàriament és molt confús. Caldria deduir d'aquest subsidiàriament que es dona preferència a la cessió de terrenys fora de l'àmbit, però no és menys cert que el tenor literal del precepte és que, bé, que l'obro altra vegada, és que es pot substituir aquesta cessió. Per tant, també es pot optar per una adjudicació amb indivis. Llavors, com operaria el subsidiari? Simplement, jo entenc que si el particular obligat a cedir li posa de manifest que no disposa d'altres terrenys equivalents fora de l'àmbit, ja entrarà en aplicació qualsevol dels altres supòsits. I per això he dit que em semblava que era un subsidiari una mica confús. Jo crec que a la pràctica, a cas per cas, es decidirà si a l'administració s'ho adjudica amb indivis, perquè no hi ha una prohibició de que s'adjudiqui una parcel·la amb indivis, no hi és aquesta prohibició, bé, si es busquen terrenys fora de l'àmbit, bé, si es fa sostre edificat, bé, si substitueix per l'equivalent en metal. Jo també haig de dir que la previsió de substituir la cessió per sostre edificat la puc entendre perfectament i em sembla que té molt sentit amb els habitatges protegits, que és del que parlarem ara. Crec que no té massa sentit si estem parlant d'àmbits en què no hi ha habitatge protegit. Però bé, sí que és una manera també d'evitar que s'adjudiqui indivis. És a dir, mira, en lloc d'adjudicar-te un indivis, t'adjudico menys sòl i te'l construeixo. Però si no és amb habitatge protegit, jo crec que sí que aquí sí que la legislació de contractes entra en un clar conflicte. Perdoneu. A veure, o sigui, em comenta, suposo que ho veieu tots, però ho comento, menys sol a canvi de construir els habitatges podria incloure's amb la reparcel·lació com una obligació dels privats, igual que es fa l'obra organitzadora contractada per la Junta de Compensació. Correcte, correcte. Cal incloure amb la reparcel·lació com una obligació dels privats. Advertir que amb l'obra organitzadora també la doctrina fa temps que li dona voltes sobre si es pot o no es pot, si aquesta execució de l'obra organitzadora per part de les juntes de compensació és o no és un contracte sotmès a la llei de contractes, és a dir, si les juntes de compensació actuen o no actuen com a poder adjudicador. Vull dir que és un tema dubtós que jo crec que, diguem-ne, que se'n passa una mica per sobre
perquè això afectaria molt la dinàmica de les juntes, però que no és un tema que sigui pacífic. Però clar, ja, diguem-ne, a la construcció ja d'uns edificis ja agafa una dimensió interessant. Amb tres ofertes n'hi ha prou. El reglament de la llei d'urbanisme opta per aquesta via, però també és veritat que és molt anterior a la llei de contractes del sector públic del 2007. La clau és si es considera que són o no són poders adjudicadors. Vull dir que, però bé, això ens pot portar ens desviaria molt del tema de la sessió. En tot cas, si voleu, podem proposar que en un proper seminari ens centrem en aquest tema. Va, tornem a les sessions de sòl amb aprofitament. Principi general. S'ha de cedir el sòl qualificat com a habitatge de protecció. Sí, és un bon debat, certament. Principi general, com deia, sòl destinat a habitatge en protecció. Per tant, el que deia la legislació anterior, que la cessió podia ser o havia de ser fins i tot proporcional en diferents modalitats de sòl, la qual cosa no tenia cap sentit, perquè després és un sòl que els recursos que s'obtinguin d'aquest sòl s'han de destinar a l'habitatge, al patrimoni de sòl i habitatge, doncs té bastant sentit que digui, miri, d'entrada això se cedirà amb sòl destinat a habitatge protegit. Tot i que no és un principi absolut, perquè es preveu també que aquesta obligació quedi en part matisada o que només s'apliqui parcialment quan l'administració no disposi de recursos econòmics suficients per, s'ha d'entendre, per construir en aquests sòls qualificats com a habitatge protegit. Això ja és, diguem-ne, és el súmum dels conceptes jurídics indeterminats. La reserva, l'emplaçament sobre la reserva esmentada ha de ser parcial quan l'administració adjudicatària no disposi de recursos econòmics suficients per construir els habitatges, amb la finalitat de poder-ho fer amb els ingressos que obtingui per l'alineació del sòl de cessió obligatòria emplaçat fora de la reserva o amb la substitució de l'obligació de cedir aquest sòl fora de la reserva pel seu equivalent en sostre ja construït dels habitatges esmentats. A veure, d'entrada, hem d'entendre que el principi de que tot amb sòl qualificat com a habitatge protegit cedirà perquè o és un supòsit excepcional o jo conec pocs ajuntaments que disposin de recursos per construir aquest sòl destinat a habitatge protegit. L'altra cosa és com es destina, com es determina això, qui ho determina. Jo entenc que al final, quan es facin els projectes de reparcel·lació, doncs serà l'administració la que dirà, mira, no m'ho donis tot en sòl qualificat d'habitatge protegit perquè no tinc diners per construir aquest sòl. I, per tant, doncs serà que no. També és veritat que és com a principi absolut, jo crec que és una mica erroni, perquè el fet de que l'Ajuntament en concret no tingui diners per construir aquell sòl, per construir aquells habitatges protegits, no vol dir que aquests sòls no puguin ser construïts per altres operadors, des de companyies privades, societats mixtes o promotors socials d'habitatge. Per tant, pot succeir perfectament que l'Ajuntament digui no, jo vull més sòl, em destini aquest habitatge protegit i, en tot cas, ja després ja buscaré els operadors que m'ho construïn. Quina és l'alternativa quan els ajuntaments no disposin d'aquest sòl? O bé, sòl amb altres qualificacions perquè els puguin alienar, els puguin vendre i obtenir recursos per construir
per construir en els sòls qualificats com a habitatge protegit. Com sabeu, els que esteu a ajuntaments, possibilitat bastant teòrica, o bé que l'Ajuntament pugui dir no en donguis el 10% amb habitatge protegit, dona'm el 5% i construeix-me. Que jo crec que és el que, en el fons, s'està buscant en la llei i, per tant, novament, aquesta obligació de construcció. I amb els dubtes que hi ha. Bé, una altra qüestió que també planteja qüestions interessants és la previsió de que el sòl que s'obtingui en els processos de gestió urbanística, és a dir, el sòl de cessió d'aprofitament, s'ha de mantenir necessàriament dins del patrimoni públic de sòl i habitatge. La qual cosa vol dir que no es pot vendre aquest sòl. Hi ha una voluntat explícita del legislador de mantenir les bosses de sòl destinat a habitatge protegit que generin, com de cessió gratuïta, de mantenir-les en propietat pública i, per tant, evitar aquest fenomen que ha succeït tantes vegades de venda dels habitatges protegits i, per tant, de desaparició d'aquestes reserves d'habitatge protegit. Perdoneu que tinc aquí una altra qüestió. Aquí em pregunten si es pot vendre el 10% de cessió residencial d'HPO obtingut abans del decret. No ho tinc clar, eh? No ho tinc clar. Veiem què diu el 46. Ja he vist qui em fa la pregunta i afina molt com és propi del que pregunta, però jo no m'atreveixo a dir-te que no s'apliqui als terrenys obtinguts abans. Aquí parla dels terrenys cedits. Es podria defensar. La veritat és que no m'atreveixo a donar-te una resposta contundent. No sé quina opinió tens tu o quina opinió teniu o si ja us hi heu trobat. Però a mi se'm fa difícil. O sigui, no, entenc que no es podria considerar que sigui una previsió de caràcter que tingui efectes retroactius i de gravamen, ni molt menys. Jo crec que la voluntat és que a partir d'entrar en vigor de la llei aquest sòl no es pugui vendre, excepte en aquests casos, excepte la constitució de drets de superfície, que no és pròpiament una venda, la transmissió a una altra administració, aquest sí que és un supòsit que es permet perfectament, permuta amb altres terrenys equivalents amb la mateixa destinació, cosa que se m'escapa bastant quin sentit pot tenir, i també l'única excepció és actuacions de reallotjament en règim de propietat privada, és a dir, quan s'adjudiquin aquest sòl, o més aviat els habitatges construïts en aquest sòl, a titulars del dret de reallotjament que, en funció del títol que ostentaven en l'actuació urbanística que ha donat lloc a aquest reallotjament, tinguin dret a accedir a un habitatge protegit en règim de propietat. Més enllà d'aquestes excepcions,
quan a l'habitatge en protecció pública es construeixi amb aquest sòl, les possibilitats són règim de lloguer, dret de superfície o altres formes de cessió d'ús, aquestes formes novedoses que s'estan apareixent últimament, sense transmissió de la propietat del sòl d'aquests habitatges en protecció pública construïts en terrenys obtinguts a títol de cessió obligatòria i gratuïta. Una altra qüestió que s'ha de tenir en compte, que jo m'he trobat en algun cas i crec que és una... Vaja, jo ho interpreto així, tal com us diré, però crec que no, potser no sé què s'ha acabat d'entendre del tot, és que en els processos de reparcel·lació, a l'hora de calcular el valor del sòl destinat a habitatge de protecció pública, que és el sòl propi del deure de cessió d'aprofitament, el que preveu aquest 46.5 de la Llei d'Urbanisme és que la valoració d'aquest sòl s'ha de correspondre amb el millor ús que es permeti, amb independència de l'obligació de l'administració adjudicatària de destinar els habitatges al règim de lloguer. Dit d'una altra manera, s'ha de valorar amb el màxim valor possible tenint en compte la seva condició d'habitatge protegit. És a dir, que encara que l'administració que rep aquest sòl estigui obligada a destinar-lo al règim de lloguer, la seva valoració ha de ser com si es pogués vendre en el cas de que aquesta valoració, com si es pogués vendre, doni com un resultat superior, que és habitual. Val la pena tenir-ho present, però jo ja he vist alguns projectes de reparcel·lació que li donen, clar, que amb règim de lloguer dona un valor zero o fins i tot negatiu i, per tant, la valoració que donen aquest sòl d'aprofitament és de mínims. Compte amb aquest tema perquè això, no, al meu entendre, no és acceptable, donar aquesta valoració tan baixa partint de que en règim de lloguer el valor d'aquest sòl és molt inferior. Bé, altres mesures. Desapareix la reserva d'habitatge concertat, tot i que segueix aplicant en aquells àmbits en què el planejament qualifiqui expressament el sòl com a d'habitatge concertat, però no en aquells àmbits en què no hi ha una qualificació expressa. Una altra cosa que no entraré ara, i no hi entraré, no només perquè no és l'objecte de la sessió, sinó perquè haig de confessar que no en tinc ni idea, és com en quins mòduls s'ha de valorar l'habitatge concertat, perquè el darrer decret ja no el valorava. S'estableix, en coherència amb el que hem vist fins ara, s'estableix que el 30% de reserva es destinar, perdó, a la venda, lloguer o altres formes de cessió d'ús, en el ben entès de que la part d'aquest 30%, que acostuma a ser pràcticament tot, que se cedeixi a l'administració en concepte d'aprofitament urbanístic, no es podrà dedicar a la venda. En el cas de l'àrea metropolitana de Barcelona, la reserva no és del 30, sinó del 40%, excepte quan no es pugui garantir la viabilitat econòmica, concepte apassionant, i obligació de que almenys el 50% d'aquest 40% es dediqui al règim de lloguer, cal entendre sempre que es tracti de sòls que no siguin objecte de cessió gratuïta, perquè si són de cessió gratuïta, com hem vist, no és possible la seva venda. Es preveu l'obligació d'atendre diversitat d'habitatges de diferents dimensions i també es preveu la possibilitat d'ubicar les reserves, la del 30 o la del 40%, en sòl urbà no inclòs en sectors. Jo crec que, de fet, aquesta és una previsió que ja apareixia
en el reglament de la llei d'urbanisme i que ara se li dona major rang legal a través de la nova redacció d'aquest 57.6 del text refós de la llei d'urbanisme. Compte que estem parlant, ens estem referint ara a previsions del planejament urbanístic i en especial del planejament general. És a dir, com es regulen les reserves que el planejament general o les seves modificacions han de preveure en relació als usos residencials de nova implantació. El que està dient és aquest 30 o aquest 40% no cal que estiguin concentrats necessàriament en urbano consolidat o en urbanitzable, sinó que poden estar també en polígons d'actuació urbanística o fins i tot poden haver-hi solars que es qualifiquin amb destí a habitatge protegit per donar compliment a aquest percentatge de reserva. S'introdueix també la possibilitat de destinar total o parcialment els edificis amb sol urbà consolidat a habitatges amb protecció pública, és a dir, el famós 30% que es va introduir a Barcelona i que ara sembla que ha fet fortuna, va llegir la premsa aquests dies, que sembla que en aquest projecte de llei d'habitatge que està formulant el govern de l'Estat es preveu també aquesta obligació amb caràcter general. Veurem, allò caldrà estar atents a què és el que es preveu en aquests casos, però sí que s'estableix també amb rang de llei aquesta possibilitat que també apareixia en el reglament de la llei d'urbanisme. I el planejament pot preveure tant pels nous edificis plurifamiliars com en grans rehabilitacions amb l'objectiu d'allotjar majoritàriament nous residents. Això planteja un parell de qüestions, especialment en relació a l'experiment de l'Ajuntament de Barcelona, que ha tingut l'èxit que ha tingut, i amb altres experiments que em consta que també s'estan contemplant amb altres municipis. Fixeu-vos-hi que la possibilitat de preveure la destinació total o parcial dels edificis amb sòl urbà consolidat a habitatge protegit es lliga amb les reserves legals. Va directament relacionat amb les reserves legals. I això suscita el dubte de si és possible establir, estic en el marc de la llei d'urbanisme, la llei de l'Estat, ja veurem què és el que ens diu. Suscita el dubte de si és possible preveure aquesta destinació parcial si no és en el marc d'una regulació d'aquestes reserves legals, és a dir, per tant, en el marc d'una revisió del planejament urbanístic. Fixeu-vos-hi que el 57.7 diu la qualificació del sòl que estableix el pla d'ordenació o el projecte derivat per localitzar les reserves a què fa referència l'apartat 6. Per tant, el 30 o el 40% de reserves. Compte amb això, perquè tal com està prevista aquesta regulació, a contrario sensu, no seria possible establir-la de forma generalitzada. I l'altra qüestió també és que quan es pretengui aplicar aquesta reserva a les grans rehabilitacions, ha de ser en aquells casos en què siguin grans rehabilitacions amb l'objectiu d'allotjar majoritàriament nous residents. La qual cosa crec que té molt de sentit perquè es veieix aquell dubte que hi havia i diu, bueno, escolti, si una comunitat de propietaris fa una gran rehabilitació però segueixen vivint els mateixos, o sigui, és una propietat horitzontal, com ens ho fem perquè hi hagi un percentatge que es destini a aquest règim de protecció? A veure, veig que el tema aquest ha suscitat alguns dubtes. Diu, article d'ahir La Vanguardia. Sí. És una opinió periodística.
i amb tot el meu respecte als periodistes, però el que deia La Vanguardia, vull dir, no sé d'on ho treia. Bueno, semblava que es deduïa del projecte de llei estatal. Semblava que el projecte de llei estatal preveia que aquesta reserva s'hauria d'introduir amb indemnització. No veieu les consultes dels companys? Bueno, doncs llegeixo. Article d'ahir a La Vanguardia. El govern central tomba el model Colau de reserva al 30% per pisos socials. Em sembla un titular bastant exagerat, però clar, la interacció entre Vanguardia i Colau és digna d'un estudi psicològic. La llei d'habitatge obligarà els ajuntaments a compensar els promotors. La norma barcelonina tindrà cobertura legal, però la ciutat haurà de pagar els promotors amb sòl o edificació. Em reitero amb el que he dit. Jo crec que no tomba el model. No sé què dirà aquesta nova llei d'habitatge, però que d'aquesta informació periodística se'n derivi que l'Ajuntament haurà de pagar els promotors, la veritat, no n'estic gens segur. Sí que em sembla que la regulació... Jo prefereixo parlar de dret positiu perquè dels projectes de llei, la suma de projecte de llei que ningú ha llegit, més especulacions periodístiques més o menys tendencioses, és bastant explosiva i jo crec que no és propi d'un fòrum jurídic com el que estem. Jo el que sí que vull destacar és que aquesta possibilitat prevista en un gran de llei vinculada a les reserves legals és un senyal d'alerta per a aquells ajuntaments que vulguin, almenys en el marc jurídic vigent avui, introduir de forma generalitzada una reserva com la que preveia l'Ajuntament de Barcelona. També s'estableix com una mesura addicional que quan el planejament qualifiqui el sòl amb destí a habitatge protegit, especifiqui quin és el règim de tenença del sòl qualificat amb aquesta destinació. Perdó, que tinc un altre comentari. Sí, és una resposta a la pregunta anterior. Tens raó, perquè jo la coneixia, aquesta disposició. Si ho poseu per preguntes i respostes, ho has enviat a tothom, no, Oriol? Sí, o sigui, si no s'ha iniciat el procés... Exacte, sí, sí. La veritat, si vam fer un dictamen sobre això, però és que... Perdoneu, eh? Si ja s'ha... O sigui, la prohibició de vendre el sòl d'habitatge protegit és de caràcter general sempre i quan no s'hagi iniciat el procediment per alinear-los de conformitat amb el règim anterior. I o bé s'hagin aprovat les bases o els plecs per alinear-los o fer la seva aportació a una societat mixta. I s'inici, i en aquest segon cas, s'inici el procediment per alinear-los al termini de 4 anys. Gràcies. A mi em van fer algunes consultes al respecte sobre què s'entenia per haver iniciat el procediment per alinear-los. Jo crec que aquesta dada d'haver aprovat les bases és bastant significativa. O s'han aprovat bases o s'han fet actuacions per iniciar el seu procés de venda o aplica in totum la nova regulació. Disculpen perquè no ho havia de saber, ho havia sapigut, però en aquest moment no ho recordava. Bé. Darrere slide, darrere diapositiva. Quan es prevegi la modificació del planejament general que comporti la destinació parcial a l'habitatge protegit, s'estableix
més enllà d'aquesta previsió que comentàvem abans, s'estableix una limitació per als solars resultants de reparcel·lació. Que es prohibeix que es pugui establir aquesta destinació parcial mentre no hagi transcorregut el termini per edificar-los o 3 anys si no es va especificar el termini. A què es refereix això? Es refereix a que si són sols resultants d'una reparcel·lació, mentre es duri aquest termini, no es pot introduir l'obligació de destinar parcialment els edificis resultants a habitatge protegit. És més o menys legítima aquesta previsió en el cas de la modificació del Pla Metropolità de Barcelona, feia una previsió que tenia bastant més sentit, que és que excluïa els solars resultants de reparcel·lació en àmbits en què hagués estat d'aplicació la reserva de sòl destinat a habitatge protegit. És a dir, si era un àmbit, un sector o un polígon en què ja s'havia complert la reserva del 30 o del mínima o del 40 o del 50% d'habitatge protegit, la resta de sòls resultants ja no els era d'aplicació, ni ara ni més endavant, l'obligació de l'eventual obligació de destinar-los parcialment a habitatge protegit. També es preveu que els paràmetres de densitat que pugui establir el planejament no siguin d'aplicació en els casos en què hi hagi aquesta destinació parcial a habitatge protegit, per evitar que això pugui distorsionar el paràmetre de densitat i obligui a que els habitatges lliures amb aquests edificis compartits puguin donar lloc a habitatges d'una superfície excessiva. Jo la veritat és que a mi aquesta modalitat em convenç molt poc. I la veritat és que el resultat que ha tingut a Barcelona fins ara ha estat molt, molt, molt escadusser. Ha donat un resultat molt poc interessant versus els problemes que pot plantejar. Última consideració, última previsió significativa que m'agradaria comentar. Es preveu la possibilitat de que el planejament urbanístic, i no tan sols per habitatges de protecció pública, sinó per qualsevol tipus d'habitatge, estableixi la prohibició de dividir-los horitzontalment. És a dir, el planejament pot preveure ús d'habitatge, però prohibir la seva divisió horitzontal. És una diguem-ne, afectació contundent de les facultats de gaudi i disposició pròpies del dret de propietat, tot i que podríem dir que el que pot el més pot el menys, no? Vull dir, si el planejament pot limitar de maneres tan dràstiques com ja sabem els drets de gaudi i disposició dels propietaris, crec que aquesta no deixa de ser una limitació una mica adjectiva, tot i que cridi l'atenció per la seva competència. Bé, jo arribo fins aquí per la meva capacitat de parlar seguit i més tenint només la pantalla davant és molt limitada. Vull dir que, de totes maneres, si voleu allò plantejar més qüestions o més dubtes, ens donem una estona per fer-ho, 5 minuts, o si no, tanquem la sessió, que digueu. És una llàstima que no pugueu ni que sigui interactuar amb el micro. Ho he preguntat, però m'han dit que no era possible. Segur que amb micro estaríem una bona estona més discutint. Molt bé, doncs ho deixem aquí, d'acord? Un plaer, com sempre. Gràcies a vosaltres per
per suportar el rotllo aquest telemàtic, i espero que hi hagi una propera ocasió i ens puguem veure en directe. D'acord? A veure, perdoneu, però ara en el xat ha sortit una pregunta. En els habitatges i allotjaments dotacionals d'iniciativa privada cal garantir un concert amb una administració competent o matèria d'habitatge en el pla especial. A veure, es podria traduir en un conveni, sí, però tal com ho diu la llei, aquest concert és normatiu i, per tant, ha de formar part de les normes del pla especial. No es pot esperar a la llicència d'obres. Ha d'estar en el pla especial. Tinc una persona que ha aixecat la mà. I el que no sé és... A veure... L'article 6 del decret 88... Però el que planteges sobre el decret del 88, clar, o sigui, a veure, el règim aquest dels allotjaments dotacionals és pels d'iniciativa privada. Entenc que els d'iniciativa pública, doncs sí, segur, vull dir, entenc que tindran caràcter demanial i, per tant, es pot utilitzar el desnonament administratiu. Sí, no hi veig inconvenient. Una altra cosa és que jo he vist molts equipaments que es consideren que no s'inclouen dins dels béns demanials i fins i tot us podria explicar algunes experiències recents de vendes, de sòl qualificat d'equipament de titularitat pública. Amb total tranquil·litat i impunitat. Però bé, aquest també és un altre tema. Molt bé, doncs ara sí que ja m'acomiado, d'acord? Adéu, bon dia a tothom. Cuideu-vos molt.